Hola. Com a presidents, la Rocío i jo us volem engrescar a participar en el Consell que tindrà lloc els propers dies 18, 19 i 20 de novembre a Veciana i que servirà per culminar tota la feina que hem estat fent durant tots aquests mesos, de fet, anys. Recordem que el Consell es va convocar per primer cop, o es pensava fer, el maig del 2021. Si em preguntessin per què aniria al Consell, jo tindria diverses coses a dir. Primer, perquè és la nostra gran festa d'ACO. L'altra, perquè hem treballat força i crec que ara ens mereixem gaudir de la nostra feina. I després també perquè nosaltres som sembradors, sembradors de gra de mostassa, i doncs ara ens reunim per dir cadascú de nosaltres la nostra. I finalment, jo diria, si l'esperit bufa on són dos o més persones i som prou persones al Consell, segur que ho farà. Us esperem.